Comencem. Comencem amb la història de Santa Eulàlia. I la història de Santa Eulàlia, doncs l'hem de començar aquí, eh? És gairebé obligat. I hem de començar dient que això d'aquí, el carrer Santa Eulàlia, Prat de la Riba, Major, és un carrer que té 2.000 anys. És un carrer que, de fet, és la Via Augusta, romana. Ara sabeu que en el Mercat de Sant Antoni estan fent no sé què, i han trobat moltes coses, i una de les coses que han trobat és un tram d'aquesta Via Augusta, és a dir, que reforça, perquè hi ha com diferents teories sobre si això és un ramal principal, secundari, bueno, que ara no se sap del cert, però sí que sembla que és un dels ramals, si no el principal, un dels principals de la Via Augusta, que era ni més ni menys la carretera que comunicava Roma amb Càdiz. Sí, poca broma, era una de les grans vies. Pues, per tant, quan passegeu per aquí, sapigueu que esteu passejant pel mateix lloc que va trepitjar pues, Octavi August i molta gent durant 2.000 anys. Com hem comentat abans, la història de Santa Eulàlia durant segles, la història d'un camí, amb algunes masies i gent treballant la terra. Però tot canvia una mica quan el 1819 s'inaugura el Canal de la Infanta. El Canal de la Infanta és un canal d'aigua que agafa aigua del Llobregat i va morir allà a Montjuïc. Encara es conserva un tram molt ben conservat a una de les entrades de sota de Montjuïc. L'entrada venint des de Zona Franca conserva un tram molt bé. Clar, això que va permetre convertir tota la terra que hi havia per sota del canal en terra de regadiu. Amb la qual cosa, com ja sabeu, la productivitat de la terra es va multiplicar. Si això li sumem, que anys més tard també es van construir molts pous, es va descobrir l'aqüífer profund del Llobregat, i bueno, total. El delta del Llobregat era la zona agrícola més productiva de Catalunya, segur. Algú em comentava, tothom treballava en trinxeta a Santa Eulàlia, totes les famílies tenien algú o dos, i de Sants, i de Sant Josep, i de... Aquí n'hi havia milers de treballadors, bueno, de treballadores, perquè el 90% dels que treballaven en telers, en fusos, eren dones. O sigui, quan us diguin això de què, és que la incorporació de la dona al mercat... No, la dona ha treballat sempre més que els homes, perquè després quan arribaven a casa havien de fer el treball reproductiu, més o més. És a dir, les dones sempre han treballat molt més que els homes. Vale? I aquí és claríssim, eh?